Moltes gràcies al portaveu de la Castell per les seves paraules. I ara passaríem ja a finalitzar aquest acte polític amb unes paraules del portaveu de Maulet. Bon vespre, amics i amigues. Avui ens retrobem altra vegada a Berga, les noves i futures generacions d'aquest país de la riba esquerra de la Mediterrània. Nosaltres, els hereus i heredes de la lluita popular històrica que manté el nostre poble envers els estats feixistes d'Espanya i França. Avui tornem al Berguedà, junt al fill de les Tres Branques, símbol de la unitat del nostre poble, a la falda del Pirineu, i reafirmem més que mai que la nostra lluita, la nostra voluntat, la nostra dignitat i el nostre futur no estan en venda. No ens deixarem de pitjar més. El jovent hem tornat a revotar amb força. Així demostra el procés d'unitat entre Maulet i la Pagell. Visca la placa del país del juvenil dels països catalans. Visca el jovent únic que lluita. La nostra lluita revolucionària arrela amb força arreu de la nostra geografia. Des de Salses, a les comarques del nord, ocupades pels exèrcits de França des de fa 350 anys. Una ocupació que ha estat aplicada a tall de guillotina, de garrot i tortura. Primer contra els Angelets, Josep de Trinxeria, Carles Dellat, Manuel d'Escandà, Damià Noell, així com el revoltat del Compota i la Franca del Conflent. I seguidament contra totes les generacions de catalans i catalanes que els han precedit, els quals se'ls ha negat i se'ls nega la identitat, la cultura i durant masses anys d'existència com a poble, com ens demostra la repressió política que pateixen els joves del nord. Ara ens ha tocat el Pere i dia. Ànims companys, la victòria serà nostra. Contra França el combat és viu. No renunciarem mai a la nostra vida com a poble i com a persones. No farem ni un pas enrere. Si França no ens accepta, desobeirem les seves lleis i defensarem nostra terra fins a les últimes conseqüències. Que es quedi clar, els feixistes i jacobins, com els candidats Sarkozy i els seus devots PMT, hereus de la barbària i els maleïts borbons. Visca la terra, no i el nou govern! Seguim guanyant terreny a les comarques del mal anomenat Principat de Catalunya, guanyant als ajuntaments, al carrer i al dia a dia, malgrat la traïció dels anomenats independentistes, que pretenen condemnar-nos a una renúncia permanent i que per força ens envia la provisió d'expulsar-nos als socis. Aquests són els comarcs drets i d'iniciativa, com els botifers de l'escalada de CiU, PSC, PSOE, els seus companys d'estat del PP. Nosaltres tirem pel dret i tirem per l'independència i el socialisme dels catalans. No renunciem a la defensa de la terra. Clars exemples són les lluites que fa anys que duren i que s'acarnissen a les trinxeres dels nostres boscos, rius i muntanyes, deltes i costes, on el poble, amb una important mobilització juvenil, sort de donar-hi compte per la traïció dels renegats i renegades, que aniquilen el territori, especulen i roben els nostres fruits, i més fruits per seguir omplint les arques de Madrid i París. Seguirem el combat perquè nosaltres sabem que defensar la terra no és cap delicte. No dubteu, jovent, defenseu-la perquè no és cap delicte, és el nostre deure. Com ja vàrem fer durant les generacions dels nostres pares i mares i tiets, aturarem les nuclears, ànims, força i combat a la gent de les terres de l'Ebre, de les comarques interiors del País Valencià, contra cofrents, escoll d'endavant per tots els camins necessaris, per les menystingudes però més vives que cap altra comarques de la Franja, que lluiten per treure's el jou espanyol del damunt, tot i les dificultats que suposa la negació de la llengua, però que no renunciaran mai a la seva identitat. Una identitat amb unes arrels que es nodreixen des de Benasc fins a Valldarroures, per la llengua dels països catalans. Trenquem esquemes, obrim els ponts de la nació, destrossem la mentida espanyola, les comarques de Ponent mai seran d'Espanya. Així com el nostre sud, el sud de Rovira, de Joan Fuster, de l'Enric Valor, de l'Isabel Pare Simó, de Feliu Ventura, de Miquel Gil, de l'Artista Rosset i dels Claudets de 1705 i dels del segle XXI, per Llenya, Xàtiva i Port de Poblet, el sud de la vida i de l'alegria, de la llum del Mediterrani, de l'escalfor humana i el bon gust de les seves taronges. El sud que lluita de Corribarrada i Roses, València, Alacant i Castelló, cada 25 d'abril. El sud del Guillem, el Guillem a l'Unió, de Miquel Grau, de Toni Videscusa. Un sud que ha madurat, ja pres que només viurà si viu lliure en Espanya del poder capitalista. Perquè estem vius i trepitgem fort. Calla com el globalisme del PP,
de les veïnes i veïns de la Punta, del Cabanyal, de la Marina, de la Plana, dels ports i les comarques interiors. Fins a Guardamar construirem els països catalans. I per les oblidades illes, les de la llengua de Ramon Llull, de la vinta de Toni Roig, de la veu i la dignitat de Guillaume Jural, de la costa de Rosa Calafat i de milers d'homes, dones, agotes, abats, nins i nines, que han sabut lluitar per conservar la casa, la identitat i el compromís amb el territori. Tenim un dia rere dia pensant en el demà, un demà que ha de ser d'esperança, un demà de vida, ple de pescadors dels ports i de joves treballant la dura per la força i terra de les Balears. Ja que el capitalisme ens obliga a ser esclaus del capitalisme més salvatge, nosaltres tornarem a la terra, per més duresa de l'ocupació borbònica i espanyolista. Les illes tornen al carrer dia rere dia, en defensa de la unitat de la llengua catalana, i trencant amb la vergonya dels polítics venuts els interessos capitalistes d'Espanya i Europa. Tenim que defensar els països catalans, per terra, mar, aigua i foc. Ens falta així l'alternativa necessària, pas a pas, poble a poble, sense definir ni un instant. Ens cal la unitat de l'esquerra independentista, ara més que mai. Les excuses del passat ja no serveixen per dividir-nos. Som un sol front, 12 milions de catalans, indús del nord, del sud, de terra endins i mar enllà. No hi ha més volta de full, reunificació, independència i socialisme. I pels nostres fills, germans i germanes, estudiants, que defenseu les universitats amb la mateixa vida, perquè no caiguin en mans de les empreses, malgrat la duresa del combat, no defalliu. Estudiants, cal enfortir el moviment estudiantil català. Ompliu-vos d'orgull quan penseu que lluitar al costat de pers revolucionaris com en Tomàs Sallés, Bergavet revolucionari d'arreu, una forta rosada des de Berga. És més necessari que mai seguir militant el PSC. Cal seguir el combat contra el Bologna. Cal que defensem la vida estudiantil plenament pública. No us deixeu enganyar per dins de la Generalitat. Ells són els que ens han venut el poder de l'Europa capitalista. Els senyors com el conseller Qui es pot creure aquesta esquerra republicana de Catalunya? Ells es responen amb la forra i l'escola de Roma. Nosaltres volem la imaginació al carrer i a l'escola. Transformarem la realitat. I no en dubteu que ho farem per tots els mitjans. I per més repressió que ens apliqueu, des de les vostres horroroses clavegueres del terror, nosaltres no caurem. Cada dia som més gent disposada a lluitar i a callar. La vostra podrida recepta de la repressió no ens atura. Ens fa créixer la solidaritat envers la gent lluitadora i combativa. Ànim Jona, Franqui, Núria, Xevi, Karim, a la gent de Gandia, als companys represaliats del 92, a les lluitadores detingudes i torturades durant la transició i la posterior calcocràcia, als companys internacionalistes que romanen empresonats, i a tots els que patien repressió en pròpia, que tingueu que ser l'exemple més clar de la nostra lluita, i que teniu un poble al darrere que fa la llibertat per restaurar el vostre costat. Visquin els defensors de la terra! I un gran record per als berguedans Marcelí Massana, Joan Pirella, Ramon Vila i Capdevila, que la cremada, defensors de Ultrança del nostre poble i de tots els pobles del món. Continuarem la vostra lluita per un món dels pobles lliures, canya contra el capitalisme europeu, sionista i americà, a Barcelona, a València, a Perpinyà, a Bilbo, Santiago, Delta, a Ajaccio, a Gaza, a Beirut, a Roma, a Berlín, Amsterdam, Atenes o Tessalònica, a Honduras, Cuba, Bolívia i Venezuela. Guanyarem un món lliure i just. Joves, ara ens toca fer forts i tenir clar que la unitat juvenil és necessària per construir la independència de la revolució. Hem après del passat i tenim clar que volem guanyar el futur digne i lliure que ens pertoca des de fa més de 3 segles. No renunciarem, no farem passos en fals. És el moment de lluitar units com mai contra l'ocupació. Hem de créixer cap a dins i cap enfora, sumar i obrir la ment i conèixer la realitat global de la nació. Obrim les portes del nou moviment d'alliberament nacional. Som el futur d'aquesta terra i hem d'actuar en conseqüència. Construïm la unitat juvenil amb responsabilitat històrica, creant debat en positiu, fent-nos forts i fortes cap a l'alliberament nacional i de classe. Tenim la lluita a les mans, al cap i al cor, i tenim el camí traçat. I es diu Països Catalans, es diu independència, es diu revolució. Força, voluntat, dignitat, solidaritat, compromís i victòria. El combat malvat continua.